haurem pogut recollir l'aire al seu pas, recórrer el món i sentir el cel a l'abast. Haurem pogut viure el que havíem somiat, sense res més que una guitarra entre les mans. Sembla que fos ahir que vau entrar, nerviosos i nervioses, pels passadissos de la planta baixa del nostre centre i us dirigíeu a la vostra aula, on us hi esperaven les vostres tutores. Aleshores, començàveu primer i també el vostre procés cap a l'adolescència. Vau anar promocionant cursos i en un 3 i no res ja éreu a segon i de cop tercer. I així vau anar convivint dia a dia i any rere any amb nosaltres i nosaltres amb vosaltres. Vau passar de tenir pràcticament una sola mestra a l'escola a tenir un bon grapat de professors i professores. Mireu quants professors i professores us han fet classes a aquests cursos. Carreteres plegats, la lluna roja i les sirenes del mar. Però no només hem viscut moments amb vosaltres. També, durant tots aquests anys, hem vist els vostres canvis físics i de maduresa en el pas que heu fet d'infants a adolescents. La nostra amiga, la càmera, s'ha encarregat de documentar-ho tot. Mireu, mireu! Hi ha nits que encara ens pesen, però no han deixat de caminar. Que tot et vagi bé, que trobis tot allò que busques, que et sigui lleu la direcció i vinguin plens de melodies els nous dies. Que siguis fort, que tot et vagi bé, que tot et vagi bé. Si plores quan la ciutat dorm, que una vella cançó porti de l'infinit estels que et facin foc per arribar al matí. Riu i crida com ho vam fer abans, quan vivíem jugant i res era important, només seguir cantant i fer ballar el camí. Doncs ja ho veieu, molts i molts moments viscuts. I tots ells formen part de tots nosaltres, perquè ara són els nostres records compartits. Hi ha qui diu que una imatge val més que mil paraules. I és totalment cert, no creieu? Totes i cadascuna de les imatges que hem compartit aquí amb vosaltres són evidències del vostre pas per l'institut. I no ha estat tan terrorífic, oi? Heu estat un curs formidable, de veritat, malgrat en algun moment us haguem cridat l'atenció. Les vostres tutores, Anna, Triu, Irene, Marta i Carla,
us desitgem molta sort en la nova etapa que ens ateu. Doncs ja ho veieu, aquest ha estat el vostre llarg viatge. Avui tanqueu una etapa i n'obriu una altra. Possiblement amb nervis, incertesa, dubte, però segur que també amb ganes, il·lusió i alegria. Diuen que la vida està plena de principis i finals, però nosaltres això no ho veiem com un final, sinó com un fins ben aviat, perquè les portes de l'Institut sempre estaran obertes per rebre les vostres visites. Us trobarem a faltar.